El camí de vianants al costat de la carretera entre Santa Eulàlia i Bigues i Riells del Fai es concretarà en 4 fases, però les primeres obres no començaran fins d'aquí a un any. El tram inicial enllaçarà Can Tries amb l'Ajuntament. La Diputació de Barcelona estudia els treballs. Hola i benvinguts al Set Informa. Avui també els explicarem que hi ha hagut 3 nous robatoris a l'interior d'habitatges. En 10 dies se n'han produït 6. La policia local ha tingut un lladre després d'una persecució per la C-17. La 6a onada de la pandèmia registra 31 contagis en 7 dies. La variant Omicron s'escampa amb rapidesa a les portes de Nadal. L'Institut recull 600 euros amb el segon concert solidari i un torneig de futbol 7. Els diners, una tercera part de la recaptació de l'any passat, es destinaran a un projecte educatiu de l'Associació Esportiva Ramassà al Camerun. I a la informació esportiva avui els parlarem del Club Patinatge Artístic Ronçana. L'entitat va organitzar el dia tradicional festival de final de curs al pavelló. Cap patinadora del club va faltar a la cita, que enguany va viatjar arreu del món. El projecte per construir el camí de vianants entre Santa Eulàlia i Bigues i Riells del Fai ja està sobre la taula. Segons ha explicat l'Ajuntament, l'objectiu és que en un període de 3 o 4 anys els 5 pobles de la mancomunitat puguin estar connectats al costat de la carretera de Barcelona. La construcció d'aquest camí constarà de 4 fases, però la primera no començarà fins d'aquí un any. La connexió per a vianants que manca per unir tota la vall del Tenes al costat de la carretera de Barcelona, aproximadament 1,5 quilòmetres entre Santa Eulàlia i Bigues i Riells del Fai, ja està sobre la taula i constarà de 4 fases. La primera serà la que continuarà el camí que uneix el Rieral i la Sagrera, a l'alçada de Can Tries, la Fosca i Can Barbany, fins a arribar a l'Ajuntament. El consistori acaba de confirmar que la Diputació de Barcelona, el titular de la BB-1435, ja ha redactat el projecte constructiu i ha iniciat les prospeccions al subsol que du a terme aquest petit tram. Les màquines, però, no es preveu que comencin a treballar fins al darrer trimestre del proper any. Després vindran 3 trams més, la majoria a Santa Eulàlia. Llavors aquesta és la primera fase. Hi ha una segona fase que diguéssim seria de Cantura fins al polígon, fins a la parada del bus. Aquesta és la segona fase que també ja estan mirant de començar a elaborar. Aquesta sí que està en fase prèvia encara. Aquesta sí que serà a partir del 2024-2025, que és la que faran. Hi ha una tercera fase que seria d'allà, diguéssim, de l'entrada del polígon, allà a la Mama, fins al pont de Cal Unyó. Aquesta està encara, vindrà per llarg. I la que sí que estan desenvolupant, que també fan ja, és l'ampliació del pont de Cal Unyó. En aquest punt, el camí de vianants seguirà pel costat esquerre en direcció a Bigues, fins a l'entrada al polígon de Can Barri. L'objectiu, segons ha explicat l'Ajuntament, és que en un període de 3 o 4 anys els 5 pobles de la mancomunitat puguin estar connectats al costat de la carretera de Barcelona. Les obres que permetran una millora evident de la mobilitat a peu es financen amb una aportació destacada de la Diputació, que amb aquesta connexió respon a la sol·licitud que Santa Eulàlia va fer-li arribar a l'anterior mandat. Ara, fa gairebé 3 anys, el barri del Rieral i Lliçà d'Amunt ja van quedar enllaçats per 800 metres de camí de vianants, de la que també es va fer càrrec l'ens provincial. Encara en l'òrbita municipal, l'Ajuntament té previst aprovar demà la revisió de 6 convenis amb 2 propietaris de Can Naps per declarar-los nuls i tancar així el tràmit que es va iniciar l'1 de juliol. Serà un ple extraordinari a la biblioteca, l'últim de l'any. Tot plegat després que fa uns dies la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat donés llum verda a iniciar un procés que hauria de servir per intentar fixar un preu just de les ocupacions directes d'uns terrenys, que van possibilitar la construcció de l'Escola Bressol l'Alzina i l'Escola La Sagrera. Però aquesta via administrativa té una contrapartida judicial. Aquest 2019 el TCJ va demanar a l'Ajuntament pagar més de 2,2 milions d'euros més interessos per aquest cas, que ara Santa Eulàlia intentarà rebaixar. I en crònica de successos, diumenge va morir l'exregidor Vicenç Barrils. Barrils, que tenia 86 anys, va ser regidor del primer Ajuntament democràtic del franquisme, entre 1979 i 1983. Barrils va formar part de les comissions d'Urbanisme, Ordenació del Territori i Esplai. Ha estat acomiadat aquest migdia.
I tirem endavant més robatoris a l'interior d'habitatge. Els Mossos investiguen 3 nous robatoris que es van produir a Santa Eulàlia divendres passat. Segons la policia local, els lladres es van endur diners i joies, aprofitant que no hi havia ningú a casa. La matinada de dissabte van detenir un dels 3 lladres després d'una persecució que va acabar en un accident a la C-17. Els Mossos d'Esquadra investiguen 3 nous robatoris a l'interior d'habitatges a Santa Eulàlia. Els casos es van registrar divendres entre la tarda i el vespre als barris de la Font del Bou, Puigdomènec i Torre del Gos. S'afegeixen els 3 que es van produir el 8 de desembre al Serrat. Els Mossos s'han fet càrrec de les denúncies, però segons ha explicat la policia local, els lladres es van endur, com acostuma a passar massa vegades, diners i joies, aprofitant que no hi havia ningú a casa. El mateix modus operandi, que és l'escalament per les finestres, trencament de finestra, o amb palanca o els vidres, i entren per la part de dalt, que a la part de dalt no solen posar les alarmes, val? I se'n van aportar diners i joies. I a una casa van entrar i va sonar l'alarma. I el propietari, quan va arribar a casa, va veure marxar dos BMWs, un de color blanc i un de color negre, a tota velocitat, però no va poder agafar ni plaques, ni model, ni res. Mentrestant, la matinada de dissabte, una patrulla de la policia local va detenir un dels 3 lladres que estava robant a l'IES Calderí de Caldes de Montbui. En la fugida en cotxe, els desconeguts van embastir un control conjunt de Lliçà d'Amunt i Santa Eulàlia a la Cruïlla i es va iniciar una persecució de pel·lícula que va acabar amb un accident a la C-17 a l'alçada de Parets del Vallès. Quan estaven al control va venir un vehicle a tota velocitat i es va saltar el control. Van fer la persecució i van arribar fins a la C-17, a l'alçada de Parets, de la confluència de la C-33, i el vehicle que anava fugint es va estavellar contra la mitjana. Els ocupants van marxar corrents i la patrulla Santa Eulàlia va poder agafar a un dels ocupants. El van detenir per un presumpte delicte de robatoria amb força. Els Mossos d'Esquadra es van fer càrrec del detingut que en el moment dels fets no portava documentació. La policia local recorda que davant de qualsevol sospita els veïns es posin en contacte amb la central del Rieral. Bretolada contra el mural exterior de la fàbrica. Fa pocs dies, durant el pont de principis de desembre, van aparèixer unes pintades que han embrutat l'obra que l'artista santaeulalienc Ivi Romero va dur a terme fa 5 anys, durant la tercera Fira d'Art Jove a la façana posterior de la sala Muriel Casals. Els responsables de la fàbrica van comunicar la gambarrada als serveis tècnics de l'Ajuntament i a la policia local. Els brètols van escriure expressions grolleres i sexistes a la part inferior del mural, però també van malmetre alguns dels dibuixos. Les tanques i el mobiliari del parc infantil de la fàbrica tampoc s'escapen aquests darrers mesos de comportaments incívics. Divendres passat es van presentar els resultats del projecte Voluntarrius a la fàbrica, una iniciativa de la UIC Barcelona i de la Universitat de Barcelona que ha analitzat l'altruisme ambiental de la conca del riu Besòs. Les conclusions de l'estudi mostren, per una banda, que els vincles creats durant la infància amb l'entorn natural són un factor determinant per a l'adhesió a activitats de voluntariat ambiental i, per altra banda, que la mobilització voluntària més gran es troba a prop dels entorns urbans. Els resultats d'aquest estudi s'han basat en l'anàlisi d'estadístiques de les respostes obtingudes gràcies a una enquesta en la qual han participat un total de 125 voluntaris. El president del GOT, Lluís Gascón, és un dels 900 voluntaris que col·laboren amb un dels 43 grups ambientals locals que hi ha a la conca del riu Besòs. Així ho recull el projecte Voluntarrius, un estudi pioner desenvolupat de forma conjunta per investigadors de la UIC Barcelona i la Universitat de Barcelona, que analitza l'altruisme ambiental en aquest àmbit. La iniciativa també ha identificat 36 centres educatius i 53 entitats excursionistes que prenen part en activitats de voluntariat ambiental. Una de les principals conclusions de l'estudi és que els vincles creats amb l'entorn natural durant la infància, des del joc o les experiències compartides amb familiars, són un factor determinant per a l'adhesió a activitats de voluntariat ambiental. Aquestes persones, evidentment, són diferents a la infància, la importància dels avis, dels amics, a vegades el mestre, la professora, no? I en la part adulta són la parella, els companys, i d'alguna manera aquest lligam natura i els altres són algunes de les qüestions que podrien destacar com a principals conclusions de la recerca. Les motivacions de l'altruisme ambiental són el desig de millora i preservació, la voluntat de col·laborar amb altres persones i l'interès per aprendre.
L'estudi reflecteix que el voluntariat a la conca del riu Besòs està consolidat, ja que la gran majoria d'encastats fa més d'un any que està implicat activament. Els resultats també assenyalen que la mobilització voluntària més gran es troba en les àrees més pròximes als entorns urbans, probablement a causa de l'impacte negatiu que la pressió urbana ocasiona en el medi ambient. Més de 900 persones voluntàries, parlant d'una conca que som 2-3 milions d'habitants. Si ho comparéssim a nivell estatal, des de luego no està gens malament. En altres països seguim sempre per sota. Hi ha estudis europeus i realment el voluntariat a Catalunya i a Espanya, no sé si estem al voltant, en general, el voluntariat del 15 al 16, hi ha països que estan a uns nivells potser de 30 i 40. O sigui, encara estem molt enrere, però les polítiques europees jo crec que també és una cosa amb la que creuen molt. O sigui, nosaltres li diem que el voluntariat és com la fase més empoderadora de la participació. No? Aquí potser encara participem, però per nosaltres fer voluntariat ja és que directament estic empoderant-me com a ciutadà i estic aportant. I una de les coses que també més valoren i que avui sortirà és l'impacte positiu que fa un voluntari quan fa la seva tasca. Els resultats del projecte Voluntarius es van presentar divendres a la fàbrica. Els investigadors confien que les conclusions serveixin de punt de partida per al disseny de processos participatius encaminats a la preservació d'entorns naturals per part de grups autogestionats de ciutadans. La dinàmica va comptar amb la presència del director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya, el santolalienc Arnau Queralt. Ho vam saber dilluns. A principis de gener, la Mancomunitat de la Vall del Tenes podria anunciar el nom del nou gerent que substituirà David Sanitges, qui fa uns mesos va comunicar a la Junta la seva voluntat de deixar el càrrec assumit fa poc més d'un any. El 10 i 11 de gener, justament després de les vacances de Nadal, Lliçà de Vall acollirà el procés selectiu al que concorreran 3 candidats. Constarà de 2 proves. El dia 10 realitzarà el cas pràctic i l'11 els aspirants que hagin superat l'examen del dia anterior podran presentar-se a la prova psicotècnica. La Mancomunitat torna a oferir la plaça de gerent a mitja jornada. Sembla que la normalitat torna als centres docents després d'una setmana amb diversos confinaments i positius a Santa Eulàlia. Només l'escola Ronçana té un grup confinat de cicle superior que ja no tornarà fins que reprenguin les classes al gener perquè l'activitat lectiva acaba dimarts amb les vacances de Nadal. En canvi, el centre del Rieral té 6 grups que, tot i no estar aïllats, estaran a l'espera de proves PCR pel positiu d'un mestre. La incidència de la Covid segueix a l'alça. A la darrera setmana s'han registrat 31 nous positius, que ja sumen 55 en les darreres 2 setmanes. El risc de rebrot continua per sobre dels 800 punts i la velocitat de contagi situa per sobre de l'1. La 6a onada de la Covid també ha fet augmentar el nombre de defuncions. La 6a onada de la Covid segueix desbocada, sense aturador. En els darrers 7 dies de dades reportades, el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya ha notificat 31 positius, amb un màxim de 7 al dia 11. El risc de rebrot no ha baixat dels 800 punts, sempre en nivells molt alts, amb puntes que han superat els 1.000. En els primers 17 dies de desembre, Santa Eulàlia ha registrat 69 contagis. El dia amb més casos va ser el dia 2 amb 12. Dijous, en la darrera actualització, la velocitat de contagi havia baixat 2 dècimes, però continuava per sobre de l'1. Amb 31 positius en 7 dies, 55 en 2 setmanes. L'elevada incidència de la Covid també es trasllada a la resta de la Vall del Tenes, on l'índex de rebrot era dijous molt alt, amb xifres que fluctuen entre els 593 punts de Bigues i Riells del FAI i els 1.118 de Lliçà de Vall. Des de l'impacte de la pandèmia, els 4 municipis de la Mancomunitat ja sumen pràcticament 4.000 contagis. En una setmana, els pacients Covid als 3 hospitals comarcals s'enfilen fins als 59, 15 més que en la darrera actualització. N'hi ha 40 a Granollers, 15 a Mollet i 4 a Sant Celoni. És la xifra més alta des de finals d'agost, quan la 5a onada anava de baixa. Ara, la 6a, sobretot en l'última setmana, ha fet augmentar el nombre de defuncions vinculades al coronavirus. Avui, la Generalitat ha informat de 8 noves morts des de dilluns passat. Treball febril al centre ocupacional de Pindep encara aquesta setmana.
Els joves de la cooperativa segueixen preparant les paneres i cistelles solidàries de Nadal que aquest any han demanat prop de 130 particulars, empreses i institucions d'arreu de Catalunya. A les instal·lacions del Camí de Caldes es realitzen les caixes de fusta, es dissenya el lot i com van distribuïts els productes. Els usuaris fan tota la manipulació, la producció de les paneres i li donen l'acabat que es demana a la comanda. Tot el procés compta amb els suports necessaris per part d'educadors i educadores. Apendet calcula que aquest Nadal haurà elaborat prop de 2.300 cistelles i lots, uns 600 més que l'any passat. A mesura que les comandes arriben al centre ocupacional, es preparen i es serveixen, no es deixen en estoc. Els comerços de Santa Eulàlia es troben en plena campanya de Nadal amb una oferta molt variada per a aquestes festes. Els locals de Can Vilanou, l'Estanc del Rieral o Peixos Marina s'hi poden comprar diferents tipus de regals, com números de la grossa o fer encàrrecs personalitzats. A Can Burguès s'hi venen lots de Nadal que inclouen el seu producte estrella, el torró artesà de xocolata amb avellana ecològic. A Can Vilanou s'hi poden trobar diferents tipus de regal per a les pròximes festes. Els seus propietaris estan contents amb els primers dies de la campanya de Nadal. El ritme de vendes és similar al de l'any passat i la Covid continua ben present. L'Estanc del Rieral també disposa des de ja fa uns mesos de números de la grossa, però és a finals de novembre i sobretot durant el desembre quan la venda augmenta. Dijous els números d'aquest sorteig se seguien venent sense pausa. La loteria de la grossa va fer un canvi en el 2017 quan va passar tot el de la independència i llavors va haver un boom molt fort. A partir d'aquí doncs s'està mantenint, no? A vegades sembla que baixa una miqueta però després torna a pujar. Sempre al principi quan ens entreguen les paperetes o les butlletes costa una mica perquè ens ho entreguen amb temps i costa una miqueta, però conforme es va apropant les dates, com és ara, la gent s'anima força. Molt a prop a Peixos Marina s'hi expressen algun dubte amb la campanya de Nadal. Tenen encàrrecs, ja han fet vendes prèvies, però la incertesa de com evolucionarà la sisena onada de la pandèmia fa que siguin una mica més cauts sobre què acabarà fent la clientela. Aquesta setmana serà clau. Jo ho trobo una miqueta més complicat aquest any, sí, pel tema de tot, no? No saben què fer, no saben la gent que hi haurà, estem tots perduts, avui blanc, demà negre, no ho sabem. I l'any passat què passa? Que eren 4 famílies, cada família era una casa, doncs eren 4 ventes més. I ara és tot plegat, però perduts, és que no se sap. Anem fent, però bueno, esperem que anirà millor. A Can Burguès, el producte estrella d'aquestes festes torna a ser el torró artesà de xocolata amb avellana ecològica, segell de la casa. Aquest dolç pot formar part dels lots de Nadal que van començar a muntar l'any passat i que ara tornen a recuperar. I hem incorporat altres productes, no només nostres d'avellana, altres com formatge de la Cleda i coses de proximitat, per fer-los una mica més complets. I la veritat és que surten molt bé, que a la gent els hi agrada, és una cosa diferent, és una cosa de proximitat i estem tenint bastants encàrrecs. La gent ja que ens coneix ja ens els anava demanant, així que la setmana que ve potser serà, encara que sigui l'última d'anar, serà més tranquil·leta, però bé, enfeinats però amb ganes. Els encàrrecs es munten entre l'obrador i aquesta agrobotiga que està oberta cada dia de dilluns a divendres a la pròpia masia. A Can Burguès la pandèmia no està afectant pràcticament a la comercialització de l'avellana ni als seus productes de proximitat. Sí, en canvi, a l'agroturisme. I també es troba en plena campanya per a les pròximes festes de Ronçana Comerç Actiu aquest any. Aquest any l'entitat ha decidit muntar el seu aparador de Nadal a l'entrada de la fàbrica i apareixen les actives, la Lali, la Ro i Liu, 3 dels personatges que coincidin amb els 13 anys de l'entitat que promocionen el comerç local. Els pròxims dies en aquest aparador s'hi podran veure alguns dels dibuixos que els alumnes de tercer de l'Escola Ronçana i l'Escola La Sagrera van fer sobre els productes que es poden veure a les botigues de Santa Eulàlia. La campanya de Nadal de Ronçana Comerç Actiu també recupera un sorteig benèfic similar al de l'any passat, però tindrà per Sant Esteve consecutiu una absència destacada. Aquest any no farem el quinto de Nadal a la fàbrica per motius de mesures Covid. El que sí que farem és un sorteig solidari on podreu adquirir uns tiquets per valor d'1 €, on tindreu accés a participar amb el sorteig de 7 paneres, que mica en mica us anirem explicant com funciona.
Dissabte al vespre es va emetre de manera virtual a través de la plataforma Noticumi el segon concert solidari de l'Institut a favor de l'Associació Esportiva Ramassà. El concert va aconseguir recaptar 300 euros i va comptar amb les actuacions d'una desena de solistes i grups locals de la Vall del Tenes i de la comarca. La recaptació solidària de la festa de Nadal de l'Institut es destinarà al projecte educatiu de l'associació, està duent a terme un dels barris més desfavorits de la capital del Camerun. El segon concert solidari de l'Institut va aconseguir 300 euros, una xifra notablement inferior als 1.700 de l'any passat. L'actuació es va emetre dissabte al vespre de manera virtual a través de la plataforma Noticumi. Les connexions també van ser molt menys que les més de 300 del 2020. Una desena de solistes i grups locals de la Vall del Tenes i de la comarca van cedir una vintena llarga de temes a favor de l'Associació Esportiva Ramassà, un club convertit en ONG que lidera diversos projectes de cooperació en països africans. Aquests diners s'afegeixen als 300 que també es van recaptar a la tarda al torneig benèfic de Futbol 7, en total 600. L'organització dona per bona la xifra, tot i que hauria volgut que fos més. Estem contents perquè 600 és la quantitat mitjana que hem assolit històricament en aquests projectes solidaris. El que passa que queda molt lluny de la recaptació del 2020, segurament perquè era la conscienciació, la situació, la proximitat, doncs va fer que mobilitzéssim o la gent es mobilitzés molt més. Estem contents del resultat, estem contents del suport per part de moltíssima gent, però un pèl decebuts del resultat final. La recaptació solidària de la festa de Nadal a l'Institut es destinarà al projecte educatiu Via Esport, que l'Associació Esportiva Ramassà està duent a terme al barri d'Etatak, un dels més desafavorits de Yaoundé, la capital del Camerun. Més d'un centenar de nens i nenes poden accedir a l'ensenyament a partir de l'entitat ballesana. Els diners de Santa Eulàlia serviran per proporcionar connexió a internet a aquest centre. S'espera que sigui per a un any. Amb la connectivitat podrem fer una de les coses que més il·lusió em fa, que és que alumnes de Yaoundé francòfons, com a llengua, una de les seves llengües vehiculars, puguin connectar amb els nostres alumnes de primer d'ESO que han començat a fer francès i fer una classe de suport en els nostres alumnes. L'Institut deixa la porta oberta a més donatius solidaris per al projecte de l'Associació Esportiva Ramassà fins a mitjans de gener. Amb tot, les aportacions s'haurien de fer directament a la recepció de l'Institut. Com dèiem fa un moment, el projecte solidari d'aquest Nadal a l'Institut va tenir una derivada amb el torneig benèfic de Futbol 7 que un grup de professors, en col·laboració amb algunes famílies, va organitzar dissabte a la tarda al Municipal d'Esports. Hi van prendre part 5 equips mixtes, tots formats per estudiants d'educació secundària obligatòria. El guanyador va ser un conjunt de primer d'ESO. Prop de 60 alumnes van competir amistosament sota l'atenta mirada de responsables de l'Associació Esportiva Ramassà, que va agrair el gest de l'Institut. Estic superagraïda. Iniciatives com aquesta, a part d'omplir-nos super, perquè és un tema que comença sobretot des dels nens, des de la consciència dels nens, com l'escola Valdetenes, que ja havia fet una altra iniciativa d'una altra manera, de recaptació, però imagina, ha fet amb un torneig de futbol, que és el nostre. Estem superemocionats. Vull dir, és meravellós. Hi ha hagut la complicació una miqueta potser de que és paritat els tornejos que estan fent ara mateix els clubs, que estan a l'última jornada abans de Nadal i molts alumnes no han pogut venir i només hem aconseguit bastantes persones, són molts aquí, 5 equips de primer d'ESO, 2 de segon d'ESO, un de tercer i que estan competint superesportivament, s'ho estan passant bé, tot i el fred que fa, estan supercontents, hem ballat i tot fa un moment, o sigui, ens estem passant bé i això és el que interessa, no? Més música. Aquest vespre l'església parroquial ha estat escenari del 7è i últim concert de Nadal de l'Escola de Música a la Vall del Tenes. Els darrers caps de setmana el centre mancomunat ha portat actuacions als 4 municipis i ha tancat la gira avui a Santa Eulàlia. El concert s'ha dedicat al cant coral amb el cor infantil, el cor jove i el cor d'adults. Entre el repertori de la vetllada, cançons populars, gospel i també nadales. El cor infantil ha iniciat l'actuació amb Mi Amigo José.
Divendres passat es va presentar el poemari Galeria d'Absències de Rosa Serra, antiga docent de l'Escola Ronçana. El llibre és un viatge vital on Serra parla d'aspectes que l'han acompanyat al llarg de la seva vida. El poemari compta amb unes il·lustracions d'aquarel·les realitzades per Mònica Paradís, una il·lustradora novella que ha acompanyat a Rosa Serra en el seu viatge. Quan la mestra Rosa Serra, docent durant molts anys a l'Escola Ronçana, es va jubilar, va començar a escriure el poemari Galeria d'Absències, que s'ha publicat fa pocs mesos. Serra diu que el llibre és un viatge vital intern que li ha reportat molta gratificació i parla d'aspectes que l'han acompanyat al llarg de la seva vida, però també d'altres temàtiques. Divendres, Galeria d'Absències es va presentar a la biblioteca. Són experiències personals, biogràfiques i també que alguns són socials, és a dir, que plantegen problemàtiques de persones que no poden explicar-ho, no poden fer poesia ells sobre això perquè per les seves condicions culturals o el que sigui, i vaig sentir com la responsabilitat de donar una resposta, no? I parlo doncs del problema de les migracions, del problema dels maltractaments també, que no tot és biogràfic, per això és com un recorregut vital, com un viatge, aquest llibre és com un viatge. Un viatge al que Serra ha convidat Mònica Paradís, una il·lustradora novella que s'ha encarregat dels dibuixos, unes aquarel·les d'aigua a mà que aquests dies també es mostren a l'espai d'exposicions de la biblioteca. Paradís ha qualificat de repte la proposta que va fer-li Rosa Serra per interpretar els poemes de Galeria d'Absències. Jo primer vaig llegir tots els poemes i vaig deixar que em sorgissin imatges. El llibre està format per, diguéssim, paquets de 4 poemes en els que hi ha un poema de llum, 2 poemes que estan dialogant entre ells, que serien més personals, més íntims, i després un últim poema que fa referència a una flor. Llavors, em anaven sortint diverses imatges, jo ho vaig comentar amb la Rosa, però a mi el que més em pesava i el que se'm il·lustrava amb més facilitat era la llum i la flor. Aquest no és el primer llibre de Rosa Serra, col·laboradora de fa molts anys a la revista Ronçana, on va començar a publicar als anys 80. La presentació de Galeria d'Absències va comptar amb un recital de poemes triats a la pròpia obra i amb les notes dels alumnes de l'Escola de Música a la Vall d'Altenes. La Biblioteca ha anul·lat la vetlla de Nadal que s'havia de celebrar dimecres al vespre a la sala Pau Casals. El motiu, la incidència de la pandèmia. En canvi, el Casal d'Avis manté, de moment, el berenar de Nadal que tenia previst també per dimecres en el que hauria d'homenatjar el soci de més edat i que l'any passat es va suspendre. Mentrestant, aquests dies es prepara el retorn dels pastorets al casal parroquial. Ho fa amb la renovació total dels papers protagonistes per part d'una generació joveníssima. Si la pandèmia no ho impedeix, el muntatge tornarà als escenaris dissabte i el Dia de Reis. Una nova generació pren definitivament les regnes dels pastorets. Aquest Nadal es tanca el relleu iniciat fa 3 anys dels 4 personatges principals de l'obra de Folchi Torres. El 2018 i el 2019, Marcel Galobart i David Soler van deixar en Lluquet i en Rovelló en mans d'Enric Cabot i Josep Traslavinya. I aquest 2021, després del parèntesi obligat per la Covid de l'any passat, Guillem Cabot s'ha convertit al nou Satanàs, recollint el testimoni de l'històric Albert Rivera, i Jan Mollet agafa el paper de Llucifer, que fins ara encarnava precisament el petit dels Cabot. 2 joves dimonis que encaren el repte amb ganes. Ja fa 2 anys, abans de la Covid, vaig fer de Llucifer 1 any, però aquesta parada va fer que se m'oblidés tot el paper que podia anar escoltant, perquè a moltes escenes sortim Llucifer i Satanàs junts i ja se m'anava quedant una mica el seu paper, però amb aquesta parada sí que m'ha sigut una mica més difícil tornar a aprendre'm tot el paper i per això he hagut d'estar unes setmanes estudiant. Però bé, el que més funciona són els assajos, que venim aquí al casal amb les Fúries i els altres protagonistes de l'obra i res. Després d'un any parat sense poder fer pastorets i tornar com a Llucifer, la veritat que no sé, és un plaer per mi, que porto tants anys fent pastorets i que cada any vas pujant com de nivell. L'últim any que ho vaig ser l'Aron, i aquest any em van proposar de ser Llucifer amb el Guillem de Satanàs acompanyant-me i vaig acceptar a la primera. Més enllà de la renovació dels personatges, Santa Eulàlia i els pastorets es retroben aquests dies en els assajos setmanals. L'any passat, la pandèmia va suspendre les representacions i la direcció de l'obra va apostar per un muntatge que es va emetre a través de Canal 7.
Enguany, el 25 de desembre i el 6 de gener, el casal recuperarà el text de Folk i Torres de forma presencial i en públic a platea. Ens hem retrobat i només el fet de retrobar-nos ja ha estat un gran motiu d'alegria i de trobament i de caliu. I això fa que els pastorets, amb totes les dificultats que suposa, mascaretes, distàncies i tot plegat, visquin des de la intimitat, jo diria, uns pastorets esperançats. I volem ser presents perquè ens sembla que és una manera també de dir que el Covid no ens pot parar les nostres activitats. Per la seguretat dels actors i per evitar possibles contagis està previst que el repartiment i la direcció se sotmetin a testos d'antigen abans de cada muntatge, tant el dia de Nadal com el de Reis. Entre el públic, mesures de seguretat, venda anticipada i limitació d'entrades per combatre la Covid i poder recuperar un muntatge sense el qual aquestes festes a Santa Eulàlia es viuen de manera diferent. Obrim la carpeta esportiva parlant de patinatge. Després de viatjar arreu del món, aquesta setmana el festival va arribar al pavelló poliesportiu de Santa Eulàlia, un acte que l'entitat va organitzar per acomiadar la temporada on van participar totes les patinadores del club. Unes de les cites més importants de l'any, on s'hi van poder veure posades en escena molt treballades i que va comptar amb la participació del Club Patinatge Artístic Les Franqueses i el Club Patí Sant Iscle. Fins a l'Àfrica, l'Índia, Mèxic i Rio de Janeiro. El Festival del Club Patinatge Artístic Ronçana va viatjar per un bon grapat de països per convertir el pavelló poliesportiu en un epicentre mundial. Com ja és tradició, l'entitat va acomiadar l'any 2021 organitzant un festival on van participar totes les patinadores del club. L'acte va arrencar a Texas amb la cançó No rompes más de Coyote Dax i va clausurar a Barcelona amb Freddie Mercury i Montserrat Cavaller de fons. Una posada en escena ben treballada la van acompanyar unes graderies plenes de gom a gom. Mentrestant, Santa Eulàlia no va ser l'única protagonista del festival. El Club Patinatge Artístic Les Franqueses i el Club Patí Sant Iscle van aportar el seu granet de sorra com a convidats. Els festivals són una de les cites més importants de l'any per als clubs. Nosaltres només apreciem el que succeeix a pista, però al darrere hi ha una gran tasca amb el maquillatge, els vestits, el servei de bar i la decoració. Aquest any els pares i mares de tots els alumnes s'han volcat de ple perquè el festival fos tot un èxit. Al final de la jornada, les patinadores van poder descobrir qui s'amagava darrere de l'amic invisible i el club també va sortejar una panera entre els assistents. A partir d'ara, vacances de Nadal per carregar piles de cara a la pròxima temporada. No marxem del pavelló perquè el Club Patí Santa Eulàlia ha volgut commemorar l'arribada del Nadal amb un ball especial. Les patinadores més petites del club s'han cordat els patins a ritme de la cançó All I Want for Christmas is You. Han contagiat l'alegria als pares que es trobaven a les graderies. A l'acabar, sorpresa per acomiadar la temporada amb la visita del Pare Noel, que ha entregat un petit detall a cada infant i s'ha fet fotografies amb tothom qui ho desitgés. I ara sí, del poliesportiu ens traslladem fins a les instal·lacions de Track Dance. L'escola ha realitzat els exàmens trimestrals dels 4 cursos de formació preprofessional i professional d'aquest cap de setmana. Aquests exàmens serveixen de simulacre per a aquells i aquelles alumnes que en un futur vulguin afrontar les proves d'accés a un conservatori. Per a aquestes jornades, cada professor de l'escola prepara una classe amb el seu grup de treball i la mostra davant de la resta de professors de formació i externs a l'entitat. D'aquesta manera s'avaluen a tots els alumnes des de diferents punts de vista i s'obtenen anotacions que després serveixen perquè el professor titular de l'assignatura en faci una anàlisi més acurada. En funció del curs i el programa que escullen, hi ha alumnes que dediquen des de 6 fins a 16 hores setmanals. A diferència de l'any passat, les mesures sanitàries han permès l'accés d'un familiar a les aules. Derrota del cadet del Club Santa Eulàlia contra la Natació Terrassa en l'11a jornada de primera divisió cadet.
El partit va comptar amb un festival de gols per part de tots dos equips, però va deixar el marcador 4-6 a favor dels visitants. Aquest resultat no beneficia gens al cadet de Santa Eulàlia, que se situa a la cua de la classificació amb només 2 punts en 11 partits. Festival de gols entre el cadet del Club Esportiu Santa Eulàlia i el Natació Terrassa en l'11a jornada de Primera Divisió Cadet. El partit es posava costa amunt pels verd i negres quan Ivo Irrurtia, al minut 11, caçava la centrada de David Hidalgo per estrenar el marcador del Municipal d'Esports. Els locals, però, reaccionarien de forma avasalladora. Biel Garcia signaria l'empat a 1, rematant a plaer després d'atacar el segon pal. Ell mateix seria l'encarregat d'avançar els locals després de culminar una jugada pilota aturada. Els verd i negres, amb gana, van anar per feina i 2 minuts més tard, després d'una bona jugada col·lectiva, Biel Garcia va definir per sota les cames d'Adrián García per posar el 3-1 a l'electrònic i adjudicar-se un hat-trick en el seu compte particular. Abans del pas per vestidors, els visitants posarien la por al cos del Santa Eulàlia amb aquest golaç des de casa seva de Marc Sánchez. A la represa, monòleg del Natació Terrassa amb molt encert en els últims metres. Álvaro de la Vega trauria les taranyines de l'escaire per col·locar l'empat a 3 al minut 45. Els visitants van tornar a agafar les rendes del partit quan Marbach es va desfer d'allò més bé del seu defensor per encarar lliure de marca a Àlex Molino. 2 minuts més tard, David Hidalgo la va posar amb música des de banda dreta perquè el davanter Ivo Irrurtia marqués el 5è pels visitants. Els verd i negres van buscar la reacció, però el 3-6 de Marc Martínez els va ensorrar. Abans, però, el capità del Santa Eulàlia, Aleix Garcia, llançaria un missil des de la frontal amb la seva cama dreta per retallar distàncies en el marcador. Al final, 4-6 i 3 punts molt valuosos per al Natació Terrassa. En canvi, aquest resultat no beneficia gens el cadet del Santa Eulàlia, que se situa cuer de la classificació amb només 2 punts en 11 partits. Després de l'aturada nadalenca, els verd i negres visitaran el camp del Cercle Sabadellès per intentar sumar la primera victòria de la temporada. I amb l'actualitat esportiva repassada, ara farem un repàs de les dades meteorològiques de la darrera setmana. Unes dades que ens facilita l'Observatori de Can Burguès. Com sempre, comencem aquest repàs amb les dades de la sortida del sol i de la posta de sol. Veiem que avui la sortida del sol ha estat quan passaven 14 minuts de les 8 del matí i la posta de sol quan faltaven 7 minuts per 5:15 del vespre. Pel que fa a les precipitacions aquesta setmana, veiem que no ha registrat cap tipus de dada perquè no ha plogut, aleshores no en tenim. Pel que fa a la velocitat del vent, s'han registrat aquests 29,1 km per hora aquest dilluns 20 de desembre. Pel que fa al resum meteorològic de les temperatures, s'ha registrat aquesta mitjana de 6,9 graus, amb la màxima el dimecres 15 de desembre, amb aquests 17 graus, i la mínima amb aquest 1,5 grau negatiu, avui dilluns 20 de desembre. Pel que fa a la previsió dels propers dies, veiem que serà prou estable, demà farà sol, dimecres i dijous, amb sol amb núvols, però en general bastant estable. I amb les dades del temps repassades, recordem que explicaven aquí a Canal 7 fa tot just 30 anys. El diumenge, dia de la Immaculada, va continuar la celebració de la Festa Major d'hivern a Santa Eulàlia. A la 1 del migdia va haver-hi una ballada de sardanes. El diumenge passat, dia de la Immaculada, continuà la celebració de la Festa Major del nostre poble. És habitual que s'inclogui dins dels actes de la celebració una ballada de sardanes, com a dansa típica de la nostra terra. La cita va ser a la 1 del migdia i el lloc la plaça de l'Església. La Cobla de l'Era va ser l'encarregada de fer que el públic assistent ballés al compàs de les seves notes. Com ja sabut, el normal és que s'interpretin 6 sardanes, en 2 blocs de 3 i 3. L'última sardana té repetició i sempre s'acaba amb un visca, cridat amb eufòria. L'assistència de públic no va ser gaire nombrosa, però això ja és normal en el nostre poble sempre que es fan sardanes. De tota manera, no hi faltava qui sapigués comptar i repartir per poder seguir bé la sardana, els curts, els llargs i el contrapunt. I arribem al final del set informe d'aquesta setmana. Ara repassem el més destacat que us hem explicat en els darrers minuts.
El camí de vianants al costat de la carretera entre Santa Eulàlia i Bigues i Reis del FAI es concretarà en 4 fases, però les primeres obres no començaran fins d'aquí a un any. El tram inicial enllaçarà Can Tries amb l'Ajuntament. La Diputació de Barcelona ja estudia els treballs. 3 nous robatoris a l'interior d'habitatges en 10 dies se n'han produït 6. La policia local deté un lladre a Parets després d'una persecució per la C-17. L'Institut recull 600 euros amb segon concert solidari i un torneig de futbol 7. Els diners i una tercera part de la recaptació de l'any passat es destinaran a un projecte educatiu de l'Associació Esportiva Ramassà al Camerun. El Club Patinatge Artístic Ronçana organitza el ja tradicional Festival de Final de Curs al Pavelló. Cap patinadora del club va faltar a la cita que, enguany, va viatjar arreu del món. I fins aquí el set informe d'avui. Ara els deixem amb el Calgol Noticiari, un nou tips de salut i el concert solidari de l'Institut. Nosaltres hi tornarem puntualment dilluns vinent amb l'últim informatiu de l'any. Fins aleshores, gràcies per la seva atenció, que tinguin una bona setmana i bones festes.